està gravando ja. És caure una mica en la trampa, vale. Saps? Que també no pots ser independent, però això és una responsabilitat que fa un any que tens de crisi, no només en temps de crisi. Moltes persones que pertanyen a la cooperació catalana. Poden pertanyar a les ONGs, poden pertanyar a l'agència, poden pertanyar a moviments socials, i tothom està veritablement molt enfadat per aquestes retallades absolutes i sense cap sentit que rep la cooperació. Tinguem en compte que, d'acord amb tots els sistemes internacionals, la millor cooperació que s'ha pogut fer a l'estat espanyol és allò que s'anomena cooperació descentralitzada, la cooperació que feien les autonomies i que feien els ajuntaments. Evidentment, això no resol mai la problemàtica del tercer món, però ha ajudat a crear una sensibilitat important a Catalunya i a tirar endavant alguns projectes prou eficaços. Ara, en ares d'aquestes forces retallades, que no són en absolut necessàries, la Generalitat ha tallat totalment els pressupostos dedicats a la cooperació, o els ha reduït d'una manera dràstica, mentre que, per contra, per exemple, fins que ingressa diners, suspenen l'impost de successions, que són aquells que paguen les fortunes més riques. És una acció completament contradictòria, i evidentment això no es pot continuar. Fins ara, i amb bones paraules, tota la policia és important negociar. Han intentat negociar amb l'Agència Catalana de Cooperació que almenys hi haguessin un mínim de pressupost que asseguressin la continuïtat de les famílies. Això no s'ha pogut fer. I finalment s'ha optat per una acció més dràstica, com és aquesta ocupació, aquesta presència a l'agència, demanant una cosa clara, que és una negociació amb els responsables econòmics, perquè és evident que els responsables polítics sempre s'escudaran amb el fet que no hi ha pressupost. Cal parlar amb els responsables econòmics, veure de quina manera retornen els comptes, veure com això podria resoldre's, i necessàriament s'ha de resoldre si s'ha succeït en altres coses. El que no es pot fer és començar a pressupostar qüestions que estan completament al marge, per exemple, aquests dies de molta actualitat, l'absoluta i absurda implantació de Las Vegas aquí a Catalunya, o protegir un circuit tan irracional com el de Montmeló i després dir que no hi ha recursos per la cooperació. Penso que aquesta no és l'actuació pertinent d'un govern que s'ha dit a si mateix que és el govern dels millors. Si el govern dels millors, ho demostri i que faci el que toca. Ja? Sí. Sí.